Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take me over my blue suede shoe. Well, you can knock me down, step in my face, slander my name all over the place. Well, do anything that you want to do, but not, honey, lay off them shoes. And don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take me over my blue suede shoes. Let's go, cat! Aquest tram, on hem arribat ara, aquest tram de la platja del Llevant, aquí a Salou, intentarem fer el propòsit del capítol d'avui, que és tota aquesta gent que està aquí estiuejant a la platja, tots aquests banyistes, vagin cap a Reus a conèixer la ciutat de Reus, el centre, els comerços de Reus i tot això. Per això he portat aquest, una mica de merchandising, una mica de pamfletos, de llibres d'informació de la història de Reus, i a veure si s'animen, doncs, que no vinguin aquí a Salou només o a Cambrils, sinó que vinguin a visitar Reus, la nostra ciutat, Reus Vila Marinera. Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready, now go, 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 but don't you step on my blue suede. Reus sempre ha reivindicat que el vermut se l'ha inventat Reus, no? I els italians ens ho van fotre amb el Martini i tot això. Però bé, nosaltres tenim aquí el Miró, una beguda que ens ha donat bastant de nom, que ha trencat fronteres locals, que és el Plim refrescant. Well, you can do anything, but they hold for my blue suede shoes. Avellanes, avellanes d'aquí, de la terra, de Reus. Un producte típic de Reus que la gent ha de conèixer és l'almendrina, crema d'almendres. El menjar blanc, amb sobres, postres típiques, enriquit amb ametlla, i és això, amb sobres, això està amb sobre. Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready, now go, cat, go, but don't you step on my blue suede shoe. Com a suport logístic de tots aquests productes de Reus, perquè la gent ho conegui, doncs tenim aquí a la plaça Mercadal, ja tots ho coneixeu, Reus Directe, Reus Panorama, l'arquitectura modernista, gent nostra, o del Gaudí Saxaurí, o l'alcalde Abelló, Avellana, que va fer aquest tríptic Reus, la nova ciutat d'ell. Doncs aquí tenim la paradeta muntada. Això fa patxoca, fa patxoca. Reus és una vila marinera, té comerços de primera, en el millor d'aquesta terra, en els productes que genera. Avellanes i menjar blanc són del Baix Camp. Tant l'almendrina com el plim són refrescants. Tu diu nou Reus? Reus, no. Típic el drink, el Reus. Plim, plim, Reus. Yes. Jo fos... Avellana, catalanis, espanis, avellana, veis? O veis el pub, o com se diu en anglès, això? It's very good. Very good. Yes. Ara que fa calor, pots prendre un vermutet, i quan sigui festa major, estaràs un bon masclet. Avellanes i menjar blanc són del Baix Camp. A l'Italia Interview. Do you know Reus? Reus, Reus. In the, com sou, interior. In the side, in the... Salou is in the coast, and Reus are in the mountain, per dir-ho. Avellana, una litra d'avellana. It's got vitamina. L'aquí els he ensenyat o no? Té campanile, campanario, per la Prioral de Sant Pere. Big Ben, London, Tower Eiffel, París. Reus is campanar. Reus, París, London, yes. Visca el Reus, una vista, que és el millor de tot Europa. Però si vols tastar la pista, vine al Suau a fer una copa. Avellanes i menjar blanc són del Baix Camp. Welcome to Salou. Welcome to Salou.
vine cap a Reus. Val, llumes, bicet, veus. Com embrina, com el plim, són refrescants.